Muy bien. Vení. Vení, dame. Mira. Mira. ¿Dónde está? Dale, anda, agárralo. Dale, vení. Muy bien. Mirá, Fidala. Oh, nen que ja, molt bé, molt bé. Vine amb el nen, vine amb el nen. Ole! Hasta muntem, perquè aquí hi ha poca aigua Oh, i pot jugar. I el que els agrada a les criatures és amb aigua. Ves per les criatures per divertir-te, no? I tu també te diverteixes veient ells que se diverteixen. Ole! No venir-los a patir, si li agrada. Ara, jo no puc suportar una criatura que li facin anar per força amb aquells flors. A mica se'ls fa goita l'aigua, pinxa i pitxa.